On som? Manlleu. I què fem? Esmorzar. I què hem fet fins ara? Dormir. Dormir. I els altres dies també dormir? No, caminar també. Molt o poc? Molt.
El primer dia molt difícil. I què ens va passar el primer dia? Que hi havia molt desnivell i ens vam cansar molt. I al final del dia què va passar? Què va passar? No sé, feia bon dia. Feia bon dia. Ah, no, va ploure. Va ploure molt. Molt bé. I ahir? Ahir, hi vam caminar molt ràpid. I què vam fer al dematí? Al dematí què vam fer? Anigami. Vam anar a Anigami. I que estàvem ginyats al principi, sí. No? Jo no em volia tirar, però la vaig tirar. Però després va valer la pena, eh? Que sí? Sí. Bueno. A veure, us ho esteu passant bé? Sí! Yeah.